L'objectiu de l'Assemblea Nacional Catalana, com sabeu, és aconseguir la independència de Catalunya, però sempre i quan ho vulgui la majoria del poble català. Per això, el nostre objectiu més important és convèncer aquelles persones que encara no són independentistes. I per això els hem d'oferir un estat més just, més digne, més pròsper i més democràtic. L'any 1714, a nosaltres ens van vèncer, però no ens van convèncer. Nosaltres ara volem convèncer per vèncer. I precisament perquè ens van vèncer però no ens van convèncer som ara avui aquí. Perquè abans que nosaltres, moltes generacions de catalans i catalanes han fet possible que avui siguem aquí. Moltes generacions, moltíssimes, moltíssimes. Ells els va tocar viure en una època molt més difícil que nosaltres. A una època que no va ser possible declarar la independència, no va ser possible. Al segle XVIII, al segle XIX, al segle XX no va ser possible. Malgrat tot, ells van fer el màxim que van poder perquè nosaltres avui siguem aquí. Molts d'ells van viure i van morir sense poder dir que eren catalans, que tenien un himne, que tenien una bandera, sense poder parlar català. Van haver d'amagar la seva identitat. Ho van haver de fer per sobreviure. Però, malgrat tot, ens han deixat la llengua, la cultura, la voluntat de ser i aquest esperit de superació i de sentir-nos poble, un únic poble. I nosaltres, ara, avui i aquí, també farem el màxim per aconseguir la independència de Catalunya. Farem el màxim, però és que ara, avui aquí, el màxim és precisament la independència. Per tant, hem de tenir clar, claríssim, que som hereus de totes les persones que s'hi han deixat la pell i que no els podem trair. Nosaltres, ara i aquí, hem de ser els artífecs d'aquesta independència que ben aviat assolirem. Però hem de tenir clar, també s'ha dit, que tenim un adversari al davant molt poderós, que juga, ha jugat i jugarà brut, perquè no aconseguim el nostre objectiu. I nosaltres no tenim recursos. Els únics recursos que tenim som nosaltres mateixos. Som nosaltres mateixos. I hem de ser intel·ligents. Hem de ser intel·ligents, perquè hem d'actuar pensant. La política no es pot fer ni amb el cor ni amb l'estómac, s'ha de fer amb el cap. I ara hem d'utilitzar el cap, la intel·ligència, per assolir el nostre objectiu. I el primer que hem de fer, és no caure en el desànim. No caure en el desànim. Hi ha moltíssima gent que cau en el desànim. I no s'adonen que l'estat espanyol està contribuint i està destinant molts i molts milions d'euros per precisament això, perquè caiguem en el desànim. En aquest país hi ha moltíssimes persones comprades per crear-nos dubtes, per crear confusió, per sembrar el desànim. I no ho aconseguiran. No ho aconseguiran. Mireu, ja sé que molts de vosaltres penseu que hauríem d'anar més de pressa. Jo de vegades també ho penso. Però hem de tenir clar que l'important no és que anem molt de pressa, sinó que cada pas que fem sigui ferm i segur i que no en fem ni un enrere. I aquest és el nostre objectiu. Hi ha moltes persones en aquest país i fora que estan treballant en contra del nostre objectiu. En contra del nostre objectiu. Hi ha molts mitjans de comunicació, hi ha molts tertulians que es dediquen a sembrar el desànim, a tergiversar les coses, a dir-nos que això no és possible. No els fem cas. Sisplau, mireu, que parlin en català i que sigui un mitjà català no vol dir que estiguin a favor de la independència. Us ho dic. Que no sembrin el desànim. Aquestes persones que estan comprades perquè nosaltres no aconseguim el nostre objectiu, no penseu que són ni del Partit Popular ni de Ciudadanos, no ho són. Aquestes persones no els cal comprar. Ho fan de motu propi. Els que compren són aquells que semblen dels nostres però que no ho són. Aquells que parlen als mitjans de comunicació i diuen sí, jo sóc independentista, però és que no sé si ens en sortirem, però és que primer és la crisi, però és que això no sé si ho resoldrem. Aquests són els comprats, aquests que semblen dels nostres. Tots teniu al cap persones, programes, doncs sí, són aquests que penseu. Ho són, ho són, ho són.
Heu de saber que si som aquí és perquè nosaltres hem volgut, perquè nosaltres vam sortir al carrer l'11 de setembre. Si som aquí és perquè el poble de Catalunya ho ha volgut. Nosaltres hem fet moure els polítics i la política d'aquest país. Nosaltres hem canviat la història i ho podem continuar fent. Però repeteixo, hem de ser intel·ligents, no hem de caure en el desànim, perquè el primer que es fa en una batalla, perquè ara estem en una batalla, és minar la moral de la tropa. I nosaltres som la tropa, som la punta de llança d'aquest país. I per això ens volen fer creure que això no és possible i caure en el desànim. De cap manera és possible i ho farem. I no vull sentir dir a ningú oh, és que això no ens ho donaran. I tant que no ens ho donaran, ens ho guanyarem. La llibertat es guanya, no ens la donaran. Per tant, us volia dir moltes altres coses, però els joves ja m'han dit no t'enrotllis. Per tant, no m'enrotllaré gaire més. Només dir-vos, no vull veure falta de confiança, perquè nosaltres som la punta de llança d'aquest procés. Nosaltres som els que hem de convèncer. I si nosaltres ja dubtem, com hem de convèncer? I quina falta de confiança en el poble de Catalunya que ha resistit 300 anys amb un estat en contra. Quina falta de confiança en nosaltres mateixos. Ho aconseguirem. I si no es convoca la consulta ara i ja, després de la cadena de l'11 de setembre, es convocarà, perquè nosaltres ho farem possible. Es convocarà. Amb el permís dels joves, un parell de coses més. Primera cosa, hem de tenir clar qui són els nostres adversaris. Hem de tenir clar, i sobretot aquí, al Baix Llobregat i al Vallès, d'on jo vinc, els nostres adversaris no és ni el Parlament de Catalunya, ni el govern de Catalunya, ni els votants dels socialistes, ni els votants d'Iniciativa, ni d'Esquerra, ni de les CUP, ni de Convergència, ni tan sols els del Partit Popular. Els nostres adversaris són única i exclusivament l'estat espanyol i els partits espanyols a Catalunya, els aparells dels partits, Ciudadanos i el PP, que són dos partits espanyols, i per això jo sempre demano que el Partit Popular es digui Partit Popular a Catalunya i no Partit Popular de Catalunya, perquè són partits espanyols que estan aquí en el nostre territori. Aquests són els nostres adversaris, aquests, i els altres no. Cap ni un. Els altres són demòcrates com nosaltres, ni tan sols els votants d'Unió Democràtica, tan sols els votants, no parlem dels dirigents, parlem dels votants. Tots nosaltres, tots els altres som el poble de Catalunya i tots volem votar, tots som democràtics. L'estat espanyol, els partits espanyols no són democràtics, nosaltres volem votar tots, els que votaran sí i els que votaran no. Ells no volen que votem. Aquests són els nostres adversaris. I els votants d'aquests partits socialistes que encara no els han convençut, els hem de dir que els necessitem, que són dels nostres, que sense ells no ho podem fer. Perquè molts d'ells van arribar aquí als anys 60 i ens van ajudar a reconstruir aquest país. Ens van ajudar. A Sabadell, on jo vinc, i aquí també, segur que a molts llocs no hi havia ni clavegueres. I junts van construir aquest país i junts el continuarem construint. I això és el que els hem de dir. Que són dels nostres. Que tots junts ho farem, que comptem amb ells, els ho hem d'explicar i hem d'arribar. I com que no són els nostres adversaris, i com que el nostre adversari és el govern espanyol, jo us demano que cada vegada que ens diguen d'anar a una manifestació en contra de les retallades, en contra de l'ofec econòmic, en contra de l'ofec cultural, en contra del català, no anem a la plaça Sant Jaume, anem als veritables culpables a la delegació del govern. Que no sabem qui són els nostres adversaris, què volem? Què volem? Ofegar el govern català? Fer-lo caure perquè caigui el procés d'independència? Què volem? Fer el joc a l'estat espanyol? Sabeu que si patim retallades és perquè el govern espanyol vol que en patim. Perquè si ens pagués el que ens deu, no patiríem retallades. El govern espanyol és el que permet que nosaltres estem aquí, a punt de trencar l'estat del benestar, mentre en altres comunitats d'Espanya abaixen els impostos. Ell és el veritable culpable. No desgastem el govern català. No desgastem el govern català. Ajudem-lo, perquè si l'ajudem, ajudarem a la independència.
Si hem d'anar a protestar per retallades, per ofec econòmic, sisplau, a la Llanos de Luna, ara. Hem d'anar a la plaça Sant Jaume a demanar què? A demanar què? La independència. La consulta, amb una pregunta clara. Això sí, cadascú el que pot fer. Us demano que a partir d'ara tingueu clar qui són els nostres adversaris. Perquè si ho tenim clar i tenim coratge i valentia, ben aviat serem independents. Ben aviat, però hem de tenir coratge i valentia, perquè ara hem de fer una cursa de resistència. I per primera vegada en la història ho aconseguirem, perquè el govern català, el nostre Parlament, la societat civil i els ajuntaments anem junts. Tots volem aconseguir la plenitud nacional. I aquesta unitat és la que ens aconseguirà la independència. I això ho hem de tenir molt clar. Jo no sé com, ni quan, però el que sé segur és que Catalunya serà un estat independent més aviat del que ens pensem. I no sé com, perquè els camins són diversos. L'Assemblea Nacional Catalana vol que tots votem en un referèndum, en una consulta, que puguem decidir, però si això no és possible, l'Assemblea Nacional Catalana demanarà una declaració d'independència. Perquè és un sistema tan democràtic com qualsevol altre, reconegut mundialment i que ha servit a molts països per aconseguir la independència. Per tant, si la consulta no és possible, demanarem una declaració d'independència. I no patiu, que si sortim al carrer com l'11 de setembre ho aconseguirem. No patiu, no patiu. Si fem la cadena humana, si continuem al peu del canó, ho aconseguirem. Perquè nosaltres som en aquests moments els que escrivim la història d'aquest país. I hem d'estar orgulloses de fer-ho. Som un exemple per al món, un exemple de democràcia de base. Nosaltres aconseguirem la independència no perquè ho han volgut els partits polítics, no perquè ho han volgut els poders econòmics, no perquè hem tingut una guerra, sinó perquè el poble ho ha volgut. I això és un exemple per al món i per això els fem por. Per tant, us demano coratge i valentia per aguantar el tram final d'aquest procés d'independència. Us demano confiança plena en aquest poble de Catalunya. Us demano que no caiguem en provocacions i si ho fem així aconseguirem honor i glòria per a Catalunya i demostrarem la nostra dignitat al món. Visca Catalunya lliure! Tant ho fa